colles. Xiquets del Serrallo, Jove de Barcelona, Castellers de la Sagrada Família, Sagals d'Osona, Castellers d'Esplugues i Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Els xiquets del Serrallo intentaran el 3-7 amb l'agulla. La Jove de Barcelona intentarà el 5-7. Els Castellers de la Sagrada Família intentaran el 5-7. Sagals d'Osona intentaran el 4-8. Els Castellers d'Esplugues intentaran el 3-7 aixecat per sota. I els Castellers de Sant Pere i Sant Pau intentaran el 4-8. Colles, podeu començar els vostres castells.